Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimecres 27 d'abril del 2022, dia de la Mare de Déu de Montserrat. La continuïtat del Roser de Sant Julià continua a debat, però la Conselleria d'Ensenyament ha anunciat aquest dimarts que mantindrà l'activitat el curs vinent. Des de Sant Julià reclamen a la Fundació Puig i Cunyer que posi fil a l'agulla i que expressi públicament que la continuïtat del centre educatiu està garantida. Fuegueroles ha presentat una nova edició de la Festa Verdaguer, que enguany arribarà entre el 13 de maig i el 12 de juny, entre Fuegueroles i Barcelona. El gran gruix d'activitats recaurà al poble osonenc i ja s'espera amb candeletes un dels actes més vistosos i que els últims anys s'ha vist afectat per la pandèmia. És el tapís floral al Pedró, que es farà el 15 de maig al matí. Ara fa 25 anys que va arribar a Osona un equipament cultural mòbil i innovador. Es tracta del Bibliobús, que un quart de segle més tard està arrelat a la comarca i dona servei a gairebé 20.000 persones de pobles de menys de 3.000 habitants. El Bibliobús és una referència pels amants de la literatura i els lectors de tota la comarca. Aquest dimarts s'ha presentat en societat el film Alcarràs, de la cineasta de Malla, Carla Simón. Després de rebre l'Os d'Or de la Berlinale i ser aclamada al Festival de Màlaga, aquest dimarts s'ha fet la premiere de la cinta a Lleida i ha estat ovacionada en acabar la sessió. Carla Simón ja va tenir una gran rebuda amb Estiu 1993. La lluita de les famílies i de treballadors i treballadores de l'escola El Roser de Sant Julià de Vilatorta ha donat els primers fruits. Aquest dimarts, el Departament d'Educació de la Generalitat ha anunciat que l'escola continuarà funcionant el curs vinent. Aquest anunci, que ha aixecat una onada de celebracions, però és incomplet, perquè ni la Fundació Puig i Cunyer ni els seus patrons s'han manifestat sobre com serà aquesta continuïtat. Des de l'Ajuntament de Sant Julià han expressat en una roda de premsa convocada d'urgència que estan contents per aquest pas, però que continuen treballant amb cautela davant de la possibilitat que aquest fet no acabi passant. Ara la pilota és sobre la teulada de la Fundació i dels patrons. El Departament d'Educació ha confirmat a les famílies del Roser de Sant Julià de Vilatorta que l'escola seguirà oberta el curs vinent. Malgrat la tranquil·litat que això suposa a les 240 famílies afectades, la incògnita ara és saber qui serà el titular del centre i quin serà el projecte educatiu. És una bona notícia, és un pas, decidit, no? Com bé sabeu, els mitjans de comunicació teníem ple, vam tenir ple de l'Ajuntament dilluns passat al vespre, vam demanar que això s'havia de produir. Per què ho vam demanar amb tanta insistència? Escolteu, el demà, 28 d'abril, acaba el període de modificació de les al·legacions en el procés de preinscripció escolar als centres de Catalunya. Per tant, calia aquest pronunciament, i el pronunciament s'ha produït. Per tant, ho valorem positivament, dona bones perspectives de cara al curs que ve, i per tant, doncs, és una bona notícia, i ens en felicitem. Jo crec que se'n felicita l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta, l'AFA, el Roser, la plantilla, tothom, eh? Jo també voldria dir que és una bona notícia per tothom. El que més preocupava les famílies era la preinscripció dels alumnes. Mentre alguns ja van demanar el canvi a altres centres, d'altres no van arribar ni a formalitzar aquest document amb l'esperança de mantenir l'escola oberta. Per resoldre el problema, i ara que s'ha confirmat que l'escola seguirà oberta, Educació ha optat per una preinscripció extraordinària que les famílies, preferiblement, hauran de dur a terme de manera presencial. Hi ha més d'un 80%, i aquesta dada, que és oficiosa, perquè no pertany al procés oficial de preinscripció, hi ha una dada oficiosa, i és que hi ha, i això de veritat, com a equip de govern ho volem destacar, hi ha més d'un 80% de les famílies del col·legi, de l'alumnat, que han manifestat que si aquest tancament es reverteix, que és el que desitgem tots i és el que ahir es va comprometre, entenc, la Fundació Privada Puig i Cunyer, escolta'm, que més d'un 80% de les famílies han firmat un document que l'ha generat el propi centre dient que el curs que ve volen matricular els seus fills al Col·legi El Roser. És molt bona notícia. Jo crec que portem, des de que la Fundació va iniciar sobtadament el tancament l'1 de març,
des de que va fer aquell anunci precipitat que ningú sabia res sobre aquest tancament, des de llavors és, jo diria, la primera notícia positiva que tenim des de l'1 de març del 2022. Des del departament també esperen la titularitat del centre es pugui resoldre aquest mes de maig i que abans d'efectuar les matrícules al mes de juny ja es pugui saber qui serà el nou gestor de l'escola. Malgrat que no hi ha confirmació, la FEDAC hauria mostrat interès per fer-se encàrrec si el consistori assumeix l'edifici. La Festa Verdaguer és un dels certàmens culturals de primavera més estimats a la comarca d'Osona. Durant un mes sencer, Folgueroles, Sant Galana i les activitats relacionades amb la vida i obra del poeta es multipliquen en espais emblemàtics com la d'Amunt, la Font del Desmai, el centre del poble de Folgueroles o la Casa Museu Verdaguer. Aquest any tornaran activitats que es van haver de replantejar durant la pandèmia i la més emblemàtica, la coberta floral del Padró, tornarà sense cap restricció. També hi haurà lectures literàries, taules rodones, obres de teatre i excursions verdagarianes. Aquest any, a Barcelona també es podran viure activitats de la festa gràcies a la col·laboració del Museu d'Història de Barcelona. Han rodolat pel meu damunt, obrint-se boques de caverna, roges de nuig i lleig verí, plenes d'insults i d'anatemes. Folgueroles es prepara per celebrar de nou la Festa Verdaguer. A través d'un programa interactiu ideat per Parti, l'Ajuntament i la Fundació Jacint Verdaguer han organitzat més d'una trentena d'activitats. Enguany, a més, es compleixen els 120 anys de la mort del poeta. És la festa de la llengua i de la poesia, però sobretot de la llengua, expressada potser en forma de poesia, però aquest any la llengua està bastant maltractada. Estem en un moment important de la llengua catalana i em sembla que aquesta festa ha de ser una festa reivindicativa per salvar la llengua de tots els atacs que tenim. I la frase aquesta de totes les zones de la mar no poden rompre un gra d'arena diu molt que la llengua ens en sortirem perquè som tossuts. L'epicentre de les activitats és Folgueroles, però també s'estenen per tot el territori. Manlleu, el Conflent i Barcelona també n'acolliran. Per descomptat, som l'epicentre Folgueroles i Barcelona, l'epicentre que bull a partir de les cases museus que representem el poeta, però que també s'extén a altres punts d'Osona. Per exemple, hi ha un acte d'homenatge a Manlleu que organitzem amb la Biblioteca i l'Ajuntament, o hi ha aquesta anada en aquest punt de la Catalunya Nord, al Conflent, a Sant Miquel de Cuixà. Una de les activitats més destacades és el concurs de corrandes, recuperant la melodia de Carolino, corrandista folgarolenc. Paral·lelament tindrà lloc també la primera mostra de gloses d'alumnes de l'Escola Institut Mossèn Cinto Verdaguer. Ens agrada dir concurs de corrandes de Folgueroles i no de glosa, perquè aquí a Folgueroles el que reivindiquem és aquesta melodia. Anem parlant de glosa, la glosa és la cançó de text improvisat, la cançó improvisada, que s'improvisa un text sobre una melodia coneguda. I la que hem treballat més aquí a l'Institut Escola i hem volgut reivindicar i que volem salvaguardar són les corrandes de Folgueroles o corrandes d'en Carolino, que també reivindiquem sempre molt la seva figura, en Carolino, com a glosador i corrandista d'aquí del poble. Quan la Núria ens va venir a explicar què seria i com, si teníem si volíem fer-ho, i després es vam començar a descobrir com es feien les corrandes, quins mètodes s'havien de fer servir, i al final la Núria ens va anar fent amb classes amb l'acordió i ens anava ensenyant a improvisar unes corrandes amb diferents materials. Bé, quan ens vam fer aquesta proposta ens vam sorprendre perquè com a alumnes no havíem sentit com mai què era això de la glosa i les corrandes. I doncs com ens vam sentir curiosos i vam portar a terme aquest projecte. Com a novetat, enguany la descoberta de plaques es farà al Camí Vell de Vic, a un tram del camí que feia el poeta per anar a estudiar a Vic i també per anar a la Font del Desmai. I en l'estudi del Pla de Turisme ens diu que un dels elements capdals de la nostra força turística de Folgueroles és Verdaguer, com sabíem, però sobretot el turisme espiritual, el turisme literari. Per tant, ens sembla que és molt interessant que la gent arribin a peu de Folgueroles,
a Folgueroles, des de Vic o des d'on sigui, i puguin trobar unes paraules del poeta. El motiu de la festa també es posa en marxa un projecte Barcami per la producció de la segona part de la pel·lícula Maleïda 1882, en aquesta ocasió titulada Canigó 1883. La Festa Verdaguer arribarà també a Barcelona, coincidint amb la Setmana de la Poesia, que culminarà amb la Diada Verdaguer Excursionista i l'espectacle Canta Verdaguer del Cor País Meu. Cantem una corranda i segur que ho farem bé. I estem aquí per presentar-vos les Festes Verdaguer. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, tothom es pot cantar. Els bibliobusos són una de les ninetes dels ulls del Servei de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. Aquests vehicles, equipats amb llibres, són els que permeten als municipis més petits de tota la demarcació tenir accés al préstec i a les possibilitats que ofereixen les biblioteques dels pobles i ciutats més grans. El bibliobús Guilleries va començar a rodar per la comarca d'Osona ara farà 25 anys i durant tot aquest temps no ha parat d'actualitzar-se. Ara, després de la pandèmia, els seus responsables ja han començat a pensar en noves activitats per portar a terme a cada un dels pobles on el bibliobús fa parada. Ara fa 25 anys va arribar a la comarca d'Osona el bibliobús Guilleries, una petita biblioteca mòbil que ofereix servei a més de 17.740 persones de 10 municipis de la comarca. Aquest equipament, creat per la Diputació de Barcelona, dona servei a municipis de menys de 3.000 habitants i que no disposen de biblioteca física. Fan la funció d'oferir préstecs, recomanacions i atenció als lectors, com ho fan a les biblioteques físiques. Venen nens des de les escoles bressol, que hi ha escoles bressols que venen a bibliobús i cada nen s'emporta un llibre, o bé a vegades els hi portem lots nosaltres. Llavors també venen nens d'algunes escoles, també, i en el cas, per exemple, d'aquí Sant Julià no venen, però sí que quan pleguen de l'escola molts pares venen amb els nens i fan ús del servei. Llavors també venen la gent que també té més temps, a vegades jubilats, també és un públic que predomina. Bueno, de fet, és que el fet d'anar als pobles així a tots els pobles de la comarca, per dir-ho d'una manera, doncs vas coneixent gent de tot arreu, sí. Llavors, doncs, el fet, aquest contacte que tens amb el bibliobús també moltes vegades es trasllada fora, vull dir que va més enllà, no només és un tracte proper quant a préstec de llibres i així, sinó que va més enllà. Llavors ja pràcticament hi ha gent que acaba sent amics, vaja, de per altres coses, per entendre's. Són qüestions que costen de vegades d'entendre quan no es viu, però va més enllà. Gent que fa molts anys que no veus, doncs a vegades te'l trobes, a vegades no saps ni qui són, però en canvi ells et coneixen a tu. Sí, és una mica, en certa manera, una referència en quant a voltar pels pobles. El bibliobús Guilleria ja s'ha fet un lloc a molts dels pobles de la comarca i hi ha usuaris habituals que han aconseguit tenir una relació estreta amb els seus responsables. Tant és així que els bibliotecaris, que es mouen cada dia per pobles diferents, saben els gustos de la gent de cada municipi i poden preparar material que saben que agradarà als més habituals. El que es fa és, hi ha els llibres, les novel·les que es compren ja pensant en gent determinada. Llavors, a partir d'aquí, doncs, ja saps que aquella novel·la és per la Maria, o és per en Pere, o és per en Jordi, o és per qui sigui. I en aquest sentit, sí, la gent doncs, es deixa recomanar, sí. Per exemple, abans has vist que ha vingut un home doncs, que sempre demana revistes d'una temàtica concreta, no? Doncs sempre saben que poden venir aquí i trobaran el que busquen. El bibliobús s'ha anat actualitzant amb els anys i ha arribat a les xarxes socials. De fet, l'Instagram és una plataforma útil per donar a conèixer serveis, accions especials i fins i tot per fer sortejos. Durant l'any, el bibliobús Guilleries proposa activitats complementàries a tots els pobles que visita. El dia a dia és preparar justament el poble que vas, que tots els pobles són diferents. Llavors no és igual anar amb pobles de 3.000 habitants com Sant Julià o Call d'Atenes o Sant Eugeni, que en té 2.000 i escaig, que un poble com Rupit, que en té 200 i poca cosa més, o Alpens o pobles així petits. Però llavors sí que és veritat que, depenent del poble que vas, doncs,
Clar, la previsió que has de tenir és diferent. Tipus de llibres, doncs, de, si és per escoles o si és per gent ja, com per exemple podria ser aquí a Sant Julià, que són gent més adults, doncs més novel·la, vull dir, varia o canvia una mica depenent de quin públic hi hagi el poble en qüestió. Si hi ha escoles, et determina molt el material que hagis de portar. Sí. Segons documentació antiga, ja hi havia bibliobusos abans de la Guerra Civil i durant el conflicte hi havia el bibliobús del front. Ara, els bibliobusos funcionen amb molta més regularitat i els usuaris hi poden fer préstecs i accedir a internet amb el carnet de biblioteques de la Diputació. El servei és el mateix, eh? Les mateixes prestacions. També podem demanar llibres que no tenim aquí a altres biblioteques de qualsevol altre lloc i tot gratuïtament. I llavors també, ara perquè estem fent el servei a fora, però quan entres a dins també hi ha una màquina d'autoprèstec, igual que una biblioteca. En breu ens posaran també una pantalla informativa, hi ha servei de wifi, vull dir que cada vegada el servei és més igual que una biblioteca. El que passa que els usuaris, clar, no s'estan tant temps com s'estarien en una biblioteca, no? Durant cada jornada, el bibliobús porta carregats més de 3.500 títols, però n'hi ha uns 5.000 més que es queden al magatzem i que són rotatoris. Tot i així, els usuaris poden fer peticions a través del web i el bibliobús pot portar títols de préstec de qualsevol biblioteca de Catalunya. El fenomen Carla Simón no s'atura i la cineasta de Malla continua recollint reconeixements de tota mena pel seu últim film, Alcarràs. Després de triomfar a la Berlinale i al Festival de Cinema de Màlaga, ara ha passat, si es pot dir així, la prova de foc més gran, el reconeixement del públic del propi municipi d'Alcarràs i també de tota la província de Lleida. La pel·lícula s'ha projectat en pantalla gran per primera vegada aquest dimarts a la capital del Segrià i el clam ha estat unànime entre assistents que una vegada més han elogiat la feina de la directora usonenca. Alcarràs, la pel·lícula de la mallenca Carla Simón, s'ha presentat a la gran pantalla aquest dimarts després de guanyar l'Os d'Or a la Berlinale. La cinta explica la història de l'última collita de fruita d'una família del Segrià abans que els propietaris dels terrenys instal·lin plaques solars. Carla Simón ja va aconseguir un gran èxit a nivell nacional amb la seva òpera prima, Estiu 1993, i ha tornat a aconseguir una gran crítica i de manera unànime. Dins el metratge estrenat aquest dimarts, la cineasta usonenca mostra un univers de relacions familiars amb els xocs propis de diverses generacions compartint un espai i una feina. La preestrena del film, que s'ha fet a Lleida, ha tornat a mostrar l'èxit d'aquesta producció i molts dels pagesos i les seves famílies que hi han assistit s'hi han pogut reconèixer. Em sembla increïble. És que realment jo al·lucino molt amb la capacitat que té la gent de Lleida de muntar coses en molt poc i molt ràpid, com el que va passar el dia que vam guanyar l'Os a Berlín, que es va organitzar al Casino d'Alcarràs, que van veure com els premis tots junts i ho van celebrar amb 2 minuts ho van fer, no? I això porta molta més elaboració i realment és increïble, no?, el que han preparat per rebre la pel·lícula. O sigui, ens fa sentir com molt orgullosos i amb moltes ganes de que la vegi la gent. Bueno, molt emocionant. Jo no pensava pas una pel·li feta de quatre pagesos arreplegats per aquí a l'Horta i per aquí al Segrià i tot això. No pensava que fos una cosa així. Ni pensava, ni molt menys amb l'Os d'Or de Berlín, ni no m'ho imaginava, vaja. Bé, ha estat entretinguda, és molt d'aquí, ¿vale? És el que estem veient cada dia, el que passa amb la pagesia, i bueno, la veritat que és per conscienciar-se una miqueteta. Aquesta pel·lícula va bé per conscienciar-se. Bonica, i necessària també per la dignificació no només del sector de la pagesia, sinó també de la forma de vida que tenim fora de les ciutats, en concret que tenim a Lleida, i que també és una vida que crec que mai ha estat representada a l'audiovisual i que aquestes coses, com aquesta pel·lícula, ens ajuden a nosaltres a dignificar-nos, no? I a pensar que les nostres històries pues, també són importants i també són boniques de veure i d'explicar. És fantàstic, també. Bueno, és que diria, tots plegats, cada un fan un paperàs, m'ha agradat molt, molt. I realment han relatat la vida pagès. I a més ha estat molt bé, parlar de Lleida, la gent de Lleida, i que normalment no s'hi troba, no? Vull dir, és una pel·lícula
molt nostra. Mai havia vist una pel·lícula que fos tan nostra. I clar, això ha sigut molt bonic, molt. La cineasta usonenca ha demostrat que les produccions en català també poden tenir ressò internacional. I ho ha fet a través d'un accent, el de Lleida, que està infrarepresentat als mitjans i també a les produccions audiovisuals. L'estrena oficial a tots els cinemes serà aquest divendres. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Després de la publicitat serà el torn del termòmetre dirigit i presentat per en Rubén Vázquez. I després arribarà l'Òscar García amb l'Aprenent. Avui continuarà posant-se en forma i aprendrà a ajudar els altres també a posar-se en forma. No s'ho perdin. Nosaltres ho deixem per aquí avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.